Amor trist, de Ramon Avia. Te'n vas anar, amic, de l'any la nit primera, quan el meu cor sensible era per tu estimat. Te'n vas anar emportant-te l'esperança darrere de fer de l'amor nostre pura realitat. Te'n vas anar per rutes inefables i velles, tot deixant-me en el món vivint pel teu record. El teu d'ara deu ser el món de les estrelles, infinit, pur, etern, on etern és l'amor. Quan vaig tenir certesa de la teva partida, el meu cor va sentir-se'n terriblement ferit. Ai, que buida, de cop se'm feu la vida. Jo encara cos a terra, tu al cel ja has parit. Com voldria ara, ai, amic, contemplar-te en la serena pau que tens llum i conhort, tot agraint als déus el goig pur d'estimar-te amb l'amor que volíem, ben noble i ben fort. Per tu ja no podré fer més que recordar, record pur, dolç i amarg, nascut de l'enyorar. Heu escoltat Amor trist, de Ramon Avia.